l'estat era molt més dèbil i la gent als Estats Units es moria de gana pel carrer. Cardedeu per un món millor té una llarga trajectòria al poble. És una associació que no para d'emprendre projectes i que, a més, és capaç d'adaptar-los a la demanda dels cardedeuencs i al temps actual. Ara, amb l'escola taller Es Biosfera, parlen del ser respectuós amb la terra i de recuperar les formes tradicionals de fabricació d'aliments com el pa o la pasta, de confecció de roba o de tècniques agrícoles, entre d'altres. Aquests són alguns dels cursos que oferirà Es Biosfera i que es van presentar de la mà dels seus professors a la Biblioteca Mar de Vilalba. Des d'ara fins a finals d'any, totes aquelles persones que estiguin interessades en aprendre com elaborar pasta a partir dels coneixements d'un italià, en saber què és la permacultura o en saber fer cremes i cosmètica casolana s'hi poden apuntar. A banda de tots els cursos, Es Biosfera mantindrà la vessant d'horticultura de Cardedeu per un món millor i a partir de febrer també es donaran classes a l'hort del centre del poble per tots els interessats en l'ecologia. Si esteu interessats, les inscripcions es poden fer per internet, per telèfon o demanant una butlleta a la seu de l'escola Es Biosfera, a Les Moreres. A més, a la web esbiosfera.cat podreu consultar-hi tota l'oferta de cursos.